Aquesta setmana acaba el curs escolar i això és sinònim de preinscripcions. A partir del proper dilluns i fins al dia 29, el Centre de Formació d'Adults Vallès de Granollers obre les preinscripcions per al curs 2015-2016. Avui hem anat per conèixer la seva oferta formativa i quin és el perfil d'alumnes de les seves classes. Són alumnes de castellà que han après a llegir fa poc, aquest és un dels cursos que ofereix el Centre de Formació d'Adults de Granollers. L'escola té uns 650 alumnes amb perfils i motivacions diverses. Dirien que hi ha dos perfils d'alumnes que poden venir. Un serien aquells que perquè tenen temps o s'han jubilat o perquè disposen de mitja jornada lliure, volen aprendre una mica més, ja, pot, ja sigui català, ja sigui informàtica, sigui anglès, i després tindríem aquells alumnes que pel que sigui necessiten promocionar-se a nivell professional. Tenim des dels de que entren a ESO fins als que fan eh, grau superior o accés a, a universitat. Per tant, és que la heterogeneïtat dels alumnes i l'oferta és molt àmplia. En els darrers tres anys, però, i a conseqüència de la crisi econòmica, cada cop hi ha més joves que aposten per formar-se en no trobar feina tan fàcilment com abans. En canvi, avui, aquesta gent pleguen de l'institut, 17, 18 anys, no s'han tret l'ESO, se n'adonen que van a buscar feina, no en troben, sense, sense un aval acadèmic encara és molt més difícil, i llavors sí, hem, sobretot amb aquesta franja de gent més jove, hem notat moltíssim que han anat pujant. Així, el Centre de Formació d'Adults de Granollers ofereix ensenyaments reglats, com a graduat en ESO o proves d'accés a cicles formatius a la universitat, cursos d'informàtica, formació instrumental i cursos d'idiomes com aquesta classe d'anglès. Uh, Perquè de vegades surto fora i a millor vas a algun hotel o alguna història d'aquestes i per entendre't una mica amb ells doncs dic com a mínim good money i tot això, no? Estic jubilada eh, i des de que he deixat la feina pues, doncs, m'he dedicat a formar-me amb el català, amb l'anglès, fent voluntariats, que també és una formació perquè és molt enriquidor. Les preinscripcions per al proper curs s'obren el proper dilluns i es podran fer fins al 29 de juny. L'oferta formativa serà la mateixa que enguany, però s'amplia la franja horària amb la incorporació d'un nou professor a mitja jornada que se suma als 10 mestres actuals. Volem conèixer més a fons aquesta qüestió i per això una de les protagonistes que ara veiem en aquesta notícia m'acompanyarà al plató de l'InfoVallès. És l'Isabel Alcalde, directora del Centre de Formació d'Adults Vallès. Gràcies per acompanyar-nos aquí. Buen Gràcies amics. a vosaltres per convidar-me. Primer de tot, eh, Veiem a la notícia que vostè parlava dels joves, aquesta nova fornada d'alumnes per al centre de formació. Com ha canviat les persones que van a un centre de formació com el seu, el de Formació d'Adults Vallès? Doncs bé, el perfil s'ha anat, ha anat diversificant. Eh, si així si, amb temps tens enrere hi havia un perfil de persones que venien més a, a complir uns desitjos que potser al llarg de la seva vida no havien pogut aconseguir, com podria ser aprendre a llegir i escriure, millorar una llengua, fa molt temps que sóc a Catalunya, no parlo bé el català, o bé, o vull aprendre informàtica. I L'escola d'adults donava més cabuda a aquest creixement personal, a aquestes ganes de la persona de millorar mica en mica aquests darrers anys, segurament que amb la crisi, els joves al sortir de l'escola d'ensenyament obligatori, acabar 16-17 anys sense l'ESO, sense cap certificat d'estudis, hem anat veient que era important estar formats per aconseguir, si més no, un lloc de treball. Ja no, ja no podem dir un bon lloc de treball, però sí més no un lloc de treball. Llavors, aquesta gent ha començat a veure en l'escola d'adults una segona oportunitat. Eh? Els facilita la incorporació futura al, al mercat laboral? Els hi facilita, segur, segur del tot, perquè d'alguna manera són persones que durant la seva etapa obligatòria, ensenyament obligatori, no han obtingut aquell certificat mínim que a qualsevol lloc de treball que vagis et pregunten tens l'ESO o, o tens un grau formatiu? i aquest, aquestes persones que no l'han obtingut, l'escola d'adults és per ells una segona oportunitat vàlida, amb el sentit de que els oferta poder acabar l'ESO, poder -la, o poder-la fer, perquè a vegades et ve gent que tampoc no l'ha feta, els hi facilita poder formar-se per accedir a un grau mitjà o un grau superior, i fins i tot et facilita als majors de 25 anys poder fer un accés universitari, Uh -huh. sense, sense necessitat de tenir uns estudis a darrere. Entenc que, per tant, la demanda ha augmentat en aquests últims anys? Jo crec que, més que augmentar, s'ha diversificat. S'ha diversificat? És a dir, sí. augmentar en el sentit que nosaltres, l'equip de professorat és el mateix de fa un temps enrere. Que la notícia deien que més s'ha incorporat una persona... Sí, mitja una, a mitja jornada, per al curs vinent. Eh? Llavors, uh -huh. som més o menys el mateix equip. Llavors, el que, el que es va diversificant, diguéssim, és el personal que arriba a l'escola. Absorbir nosaltres més o menys podem absor absorbir la mateixa gent, perquè tens una sèrie de places i són les que ofertes. Però sí que va canviant una mica el perfil. Vostès obren inscripcions ja aquest dilluns. Quina és l'oferta concreta que ofereixen? Mira, hi ha una oferta, aquesta que et deia, més acadèmica, aquesta oferta que la persona, diguéssim, que la propicia acostar-se a uns altres ensenyaments més professionalitzadors o bé que la, la condueix a formar-se més a nivell professional. Aquí estaríem parlant de l'ESO, que adults en diem el GES, estaríem parlant de graus formatius del cicle, perdó, del cicle, del curs que et permet passar a fer un grau mitjà sense tenir l'ESO, o bé del, del curs de preparació que et permet accedim a un grau superior i també parlaríem d'aquestes persones que sense tenir una formació específica volen fer un accés a la universitat, majors de 25, majors de 45 anys, que pel que sigui, van penjar els estudis, jo què sé, a la, a la, a la secundària i no van continuar i ara amb 25 anys s'hi veuen en cor. Doncs hi ha aquesta prova preparatòria, nosaltres els preparem i ells fan l'examen, el, el, el fan a la universitat, eh?, Llavors, hi hauria aquesta vessant, diguéssim, més acadèmica. Per altra banda, hi ha una vessant que em podríem dir aquesta que diem més transprofessional o més de creixement personal, i aquí entraria l'anglès, entraria la informàtica, el català i el castellà, persones doncs, que venen de fora, necessiten poder-se expressar, poder parlar... Hi hauria tot aquesta vessant, però que té a vegades té més a veure amb la pròpia persona, amb les ganes i la necessitat que té de tenir aquell coneixement, que no pas amb la necessitat que té de buscar una millor posició a nivell, diguéssim, laboral. I llavors encara hi ha una, una, tot un aspecte molt important que no li donem, des de, potser des de fora es desconeix molt, que és tot el que en diem nosaltres l'etapa instrumental o d'alfabetització. Encara que ens pugui semblar mentida, hi ha moltes persones que no estan alfabetitzades, que no saben llegir i escriure. Això, és clar s'ha produït aquests darrers anys amb la llau immigratori. Potser a la gent d'aquí no, és, no li és tan necessari, però per tota aquesta gent que ve nova, sí. Hem d'acabar aquí l'entrevista, Isabel uh -huh. Alcalde, del Centre de Formació d'Adults Vallès. Gràcies per haver-nos acompanyat i bona nit. Molt bé, bona nit.